Chan. Venga, solo el Speed Speaker es la polla, tío, porque si no tengo que ocultar el Chivarri. Ja, ves, tío. És molt nazi, tío, molt al pal. Ja, però és que som moltíssims avui, eh? Si no ho fem, bogeria. Ok, vinga, nano, sisplau, les armes en mà, que no som maricones, unga, que et veig, tio. És cert, i això tindràs, no dubtis. No worries. Vinga, no avancem al de davant i a la clenxa, a la deliciosa clenxa. Per la següent... Arquer és molt important, ens cobrim amb la infanteria. Per la següent, molt probable, farà map change. Si voleu canviar teams, i els que anaran a infanteria es passen als arquers, i els que es passen als infanteria, no? Però és que realment han anat arquers els que volien anar a arquers i han anat a infanteria els que volien anar a infanteria, així que no té sentit. No, però que es canvien alguns. Una... Vale, callem un moment. Algú vol canviar de merda que ho escrigui per la Y. Penyia, escuts amunt. Chicken, pots canviar d'infanteria. Escuts, cobreu-vos. Vale, escuts, escuts cap a l'esquerra, sisplau. Escuts cap a l'esquerra i arquers ens anem cobrint. Alto. Vinga, fotem-los, cardor-los de fletxes aquells. Arquers ens cobrim amb la infanteria. Feu focus als seus arquers. Aquí hi ha un cachuego que flipes, cobriu més. Cobriu, cobriu, ajunteu-vos bé, sisplau. Agafeu pílums, pílums en mà. Ajuntem-nos bé i vinga, focus als cocainòmens que no tenen escut. Ja sabeu, molt bona, vinga, nanos, allà. Vinga, escopiu els pílums de l'esquerra. Escopiu pílums als de l'esquerra, vigileu els arquers. Vinga, els de l'esquerra, carreguem. Carreguem cap a l'esquerra, els pocs que caiguen cap a l'esquerra. Que bona, que bona, vinga, folleu aquell ballester subnormal. Ah, no ho he vist. Opa! Arquers, vigilem. Vale, arquers, vigilem on disparem, eh? Arquers, alto el foc. Arquers, alto el foc, arquers. Ja no hi ha on disparar. Vale, molt bé, infanteria. Tornem, no perseguiu, tornem la infanteria. Tornem a regrupar-nos, vinga. Ajudem cap a l'esquerra. Infanteria, ajudeu a l'esquerra. Vinga. Que bona. Vinga, titis, va, que ja ho tenim, hòstia. Estic contra dos, ajuda. Hola, me cago una. Hòstia, puta, és mort. Vale, vinga, vinga, ajudem cap a l'esquerra. Bona, vinga, regrupem aquí, a dalt. Jim, portes tu la merda. Ok, peleu aquest que queda, vigileu amb els TKs, sisplau, vigileu amb els TKs, molt important. No! Joder, ho he dit, eh? Ho he dit, eh? Vale, ja està, recupem el de dalt. Ok, va, hi ha el cocainomen aquell, arquers, encarregueu-vos aquest. Arquers, compte, sortiu d'ahir, que us estan pelant. Vale, infanteria, carregueu-lo. Arquers, darrere la formació. Obriu-vos, arquers. No realmente, bueno, faig de ojo. Aneu tres, no aneu més, no aneu més, ja està aquest pelat, tio, quasi. Vinga, entre vosaltres, peleu-lo. Vale, ja està, tornem. Vinga, mur d'escuts aquí al davant. Teniu dos puntos rondes de merda ja al davant. A la meva esquerra, mur d'escuts, arquers al darrere. No gastes fletxes. Necro, ets infanteria? M'he passat a... Vale, joder, aquí està, aquí infanteria que vull portar aquesta merda. No gasteu fletxes, avanceu. No gasteu fletxes, alto el foc. Sí, si alto el foc. Joder, és que jo no puc portar perquè... Vinga, mira de la dreta i sortim. Som-hi, sortim. Hòstia. Ràpid. Hi ha el subnormal aquell, sóc conscient, tio, sóc conscient. Vale, he mort. Seguiu endavant. Sigueu endavant. Sigueu endavant, arquers pel darrere. Vinga, endavant, amb escuts amunt. Escuts, important. Escuts amunt, per amor de Déu, se us endurà tots. Aneu avançant. Mantingueu-vos darrere dels... Vale, queden pocs, però nosaltres també som pocs. Sou l'única formació que queda, tio, pràcticament. Qui porta això, Hans? Qui ha de rang alt per aquí per portar-lo? Si m'he massa gran. Mussol hi ets? Està fet aquell, tio, deixa-ho. Sí. Va, doncs porta això. Mussol, porta-ho. Vale, regrupeu-vos al turó, no? Deixeu de perseguir, regrupeu-vos al turó, vinga. Vinga, Mussol, tens prioritzes, Kikers. Anem a fer una primera línia ara, que serà millor. Amb els arquers. Vinga, davant del Mussol. Qui és aquest home? Mussol, fes-te veure, cony. El que es diu el Servicio de Ala. Vale, vinga, tots aquí amb el Mussol. Vale, mur d'escuts i arquers pel darrere, arquers al darrere, vinga. Avancem així. Avancem cap endavant amb els escuts alçats. Formació d'escuts amunt. Vinga. Avanceu un escut. Junts, empagueu-vos els que aneu a l'esquerra. Juntes. Esteu més junts així, feu com una bola així. Si no anireu morint, collons. Ara ho he dit. Fem una bola d'escuts així. Sisplau, ajunteu-vos a la formació, que si no anirem morint, com cocainòmens. Que quatre tios vagin a parquets, i el resta a parquets. Va, carregueu ja, Mussol, carregueu. Vinga, carreguem! Hòstia puta, tio. Ah, xamera. Que tio,
perdem els putos que porten la clenxa i és una merda. Ja. Però és complicat. Vale. Roche, dono priority speaker. No, no, que va, jo també estic mort, tio. Vale. Oh, vale, és live, eh? Vinga, formem. Hans, on ets? Aquí dalt, vinga, aquí. Formem a dalt del turó de l'spawn. Vinga, a dalt del turó. Aquí, Toni, per aquí. Catalans, aquí dalt. On... Al final he cogido el arquero sin querer. Veig que aneu... Qui és aquest? Alita, tio, però almenys pilla l'armadura xeta, cony. Correcte. Ja està uneado solo, tio. Bueno, tira enrere, va. Aviam, clenxa d'arquers a l'esquerra, clenxa infanteria a la dreta. Ok? Infanteria a mi. Infanteria... arquers aquí davant. Ferrer, a l'esquerra. Ets arquer, posa't a l'esquerra. No, no, el Ferrer està bé, a la dreta, tio. Arquers a la dreta, infanteria a esquerra. Vale, pues fa un moment que ho has dit al revés, tio. Arni, com t'agrada apuntar la xita, tio. Que no, tio, que és millor, que no cagues. És molt millor. És més lleuger, això és veritat. Però ja, però és que no, no val res, perquè vas més lleuger pels altres, no. Tant és potent, i us les... Sí. Necro, vés darrere meu, va. Sí, Necro. Ara, Endur, posa't a l'altra... posa't a l'altra fila. Aquí, Necro, davant, davant meu. Aquí, vale. Ja, va, Hans, tio, ja hem perdut prou temps. Davant! Som-hi! Actuem amb tu! Valla... bon. Aquell d'allà del fons, què és? Jesucrist. No sé, és una puta plata. Jesucrist no ho sé, però Mahoma potser. És el Daniel, Daniel? Sí, és el Daniel. Sí, tenim un Daniel, no? Sí, sí. Tenim un Daniel aquí, entre nosaltres. Com mola ese micròfon. Sí, jo també... Jo li demanaré un igual al Reis. Ei, tio, estaven dos contra el nostre equip, hauré de tornar a ser el que... Cago en la puta. No sé què estaven fent els Ritter, però... Tu, anem a fer una macro clenxa, tio, que podem treure unes foticos ben... Ok. Sí, perquè els altres també estan fent macro clenxa, tio, anem a fer la super clenxa. Ahora que tengo el personaje más feo del universo, ¿quieres hacer una foto? Sips. Vale, infanteria. Línia a la meva dreta, vale? Aneu cap a la dreta. Línia a la dreta d'aquests cocainòmens i arquers línia, però darrere. Darrere. D'acord? Arquers línia darrere. I entremig, infanteria no es mou, ben junta, perdiz, què cony? No, perdiz no. Unga coca, es vol sortir d'aquí, tio? Tu t'has tret a la boca. Perquè estava disparant i te'n fots al davant, tio. Poca discreció. Disparem? Ok. Sí, poca discreció, vinga. Quan tingueu 15 fletxes, atureu, vale? Tenim 60, tio, podem escopir fins que jo què sé, tio. Per això, 15... Vinga, escopiu, fills de puta. Exactament, cos a cos. Vinga, arquers, vinga, som-hi, escopim. Ben a cobert, entremig de la infanteria. Està bé a la dreta, eh? Ben a per la dreta, Hans. Hans, t'hauries d'anar tu a la dreta i deixar aquest... Buah, però és que eres cagada. Vale, alto el foc, arquers, infanteria, tirem cap a l'esquerra i omplim el forat. Alto el foc. Alto el foc, infanteria. Alto el foc, arquers. Infanteria. Torneu darrere de la infanteria. Infanteria cap a la dreta. Va, cap a la dreta, infanteria, som-hi, som-hi, cap a la dreta. Cap a la vostra dreta i formem columna aquí. Vinga, infanteria. El que hagi entrat ara aquí és... Qui entra ara el TeamSpeak? Infanteria a la dreta i anem pivotant, vale? A poc a poc. Cap a la vostra dreta, anem pivotant. Cap a la vostra dreta, vinga, aneu circulant cap a la dreta. Doncs Abel, tens tota la informació allà, la descripció. Cap a la dreta, cap a la dreta, alto el foc, vigileu arquers. Molt bé, alto aquí. Infanteria, cap a la dreta, cap al sota, cap a sota. Vinga, infanteria. Hi ha gent que no és que estan bloquejant. Ja, bueno, però sudeu d'ells, tio. Joder, macho. Infanteria, davant, aquí. I arquers, escopiu foc cap als de la dreta. Vale, infanteria, sisplau, allà, Hans, els tens fotuts un embolic. Se m'estan desorganitzant, aviam, infanteria. Aquí enrere, sisplau, refent columna, que no esteu fotent res. Infanteria, reformem al darrere, vinga, infanteria al darrere, som-hi. Muerto. I agafo els pilos perquè tindré que carregar allà, vale? Vinga, endavant. Endavant, endavant. Vinga, anem, anem, som-hi cap endavant. Endavant. Vale, arquers, alto el foc, que donareu a l'Arni, alto el foc, arquers, alto el foc. Alto aquí, infanteria, alto aquí, infanteria. Hòstia, aquí m'ha donat, nano, per l'esquerra. Tu, per l'esquerra tenim Jesucrist, eh. Mur d'escuts. Vale, no és complicat, vale? Ja està. Tu portes la coca, tio, de... Vale, arquers, vull foc cap a l'esquerra, que tenen els altres arquers i estan totalment venuts. Escopiu bales.
Ok. Hòstia, endavant tenim una clenxa bona, eh? Unes 10 soldats. Hòstia, vale, arquers, vigileu, foteu-vos al darrere la infanteria. Infanteria, que si no, avancem, com jo. Avancem. La infanteria, avancem. Avancem fins aquí. Arquers, avancem pel darrere. Anem protegits. I feu la mateixa línia. Cuts, cuts amunt. A la dreta tenim, unes 10 persones. I... Sí? Infanteria. Sí, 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 estem aquí posades. No estic jo saltant. Vale, et veig. Vale, alto el foc, alto el foc. Infanteria. No que esteu ara de girar muntes. Sí, carga, ja se'l carreguen. S'estan carregant, estan carregant per la dreta. Vista a la dreta, infanteria. Vista a la dreta i endavant. Endavant, infanteria. Vinga, infanteria cap a la dreta, som-hi. Vinga, i arquers, anem, anem escopint amb compte. Aquests són nostres, vale? Ens empalarem. Aquests són nostres, som-hi. Vista a l'esquerra i... Aneu escopint pel flanc, poc que no es puguin moure. Vinga, perdó-los amb els fílums. Para mai. Sisplau, vigileu els arquers, ja, alto el foc, i arquers, busquem una posició per l'esquerra. Joder, Mussol, sempre t'has de fer un team kill, què, tio? Deixem-los, deixem-los. Vinga, pels cantons anem escopint fletxes. No. Vale, jo et vigilo. Vigilo. Vinga, avancem, avancem junts, carreguem junts i morim junts. Som-hi. I si cal anar a cagar, també anem junts. Som-hi. Vinga, nanos, que són nostres ja. Compte, compte, que encara es pelarà aquest tio. Vale, per darrere carreguen quatre cocaïnoles, tio. Endavant, companyia, carreguem infanteria. Vinga, nanos, carreguem. Arquers, ens encarreguem els de darrere. Són quatre parguel·les, tio. Molt bona, el fast. Molt bona, nanos, aquestes fletxes aquí. Perfecte, tots. Molt bé. Vinga, que aquests ja tenen... semblen arissons, me cago en Déu. Sí, exacte. Aquestos ja són... rebenta l'escut fàcil, eh? Amb notes trals, vinga, vinga. Rebentin-li l'escut. Hauries de reagrupar, eh, Hans? No, tio. Estan tots aquí perduts, Hans. Espera, espera, que m'estic parlant amb un. Com se tira l'arma? Amb la G. Cago en el puto. Vale, arquers, els que quedeu vi, que us reformem aquí. Bona, el fas. Vale, companyia, regrupeu-vos. Vinga, veniu, regrupem aquí dalt. Ui, el del fast, eh? Vale, ja veus, no estàs xeto, eh? Regrupem aquí a dalt del turó. Els que quedem vius, regrupem aquí. Retrocedim, no els perseguim, no els perseguim, tornem. Arquers anem escopint, arquers anem escopint i regrupem. Vinga, torna, collons, qui està allà? Torna, Bifon, torna. Oi, tornem aquí. Vale, i carreguem endavant cap als tres aquests. Som-hi, ara. Empada per darrere, tio. Vale, aquell s'ha girat. Què és aquest missatge, tio? Porten unes banderes. Vale, Borja, ara ho he vist. Vinga, un lo per darrere. Vale, avancem cap, avancem cap endavant perquè no ens vegin les fitxes. Vinga, vinga, perseguim. Enviem-los al pou. Que bon el fas, me cago en Déu. Vale, ara tornem endarrere. I som-hi, carreguem, ja no queda un altre. Ui, ui. Vinga, cap endavant, cap endavant. Arquers ens... Com menys, eh? Vinga, cap endavant, arquers, els que quedeu... Pues jo què sé, tio. Aneu escopint, com sempre. Que... Vigilem, vigilem els TKs, eh? No, han pelat l'alfalt. No! Vinga, Cris, dona'm fletxes cap allà. Ullo! Pilla un escut, Cris. Ja porto un escut, ja porto un escut. Vale, perfecte, doncs carreguem ja, tio. Carreguem tots. Vinga, catalans, som-hi, almogàvers. Qui està allà al darrere, que vingui? Vale, anem mantenint, anem mantenint la posició. Anem jugant amb això, molt bé. Són molts menys, eh? Som molts menys, però hem de carregar, tio, som els que quedem, i ja no hi ha res. Vinga, nanos, morirem, però morirem amb putíssimament honor i orgull. Som-hi, cap a ells. Vinga, envieu-los a la puta merda. I sisplau, els que esteu a l'esquerra, ajudeu-nos amb aquí. Bifon, tio, que els tenim aquí. Ajude... Joder, Cris. Ole. Va, vinga, no passa res, som-hi. Va, va, per darrere. Va, no, Cris, no! Joder, tio. Si no saps... Aviam, callem, callem, sisplau. Atacs verticals, calma, calma. Cris, si no saps on quedar, tio, no fotis hòstia. I per esquerra i per dreta, i com no pots, doncs millor per dalt o per dalt. Ataca per dalt, ja està. I ajuda, va, ajuda. Vés a ajudar almenys. Esquerra vés a ajudar el Balarrassa, vinga, Cardalí. Carrega, carrega, que per darrere et ve Jesucrist. Així que... Uah, et venen els xetos, tio. Passa entremig d'ells. No saltis, que no val per res. Vigila darrere, tio, que els ensenyes. Vale, vinga, bala, ets mort ja. Assassina't entremig d'ells. Ah. Ja t'he mort, tio, no. Bueno. És que, tio, som 69 contra 69, són 10 més, cago en Déu. Vinga, Cris, ostres, nano. Pues sí, eh? Ara, ara, fes-te cas. No. Molt bona, molt bona. Ara queda aquest, que ja veus tu què farà, tio.
Pobret. Molt bona. Achtum, achtum. Qui queda ara? Un que està AFK, tio. Un arquem en doble, tio. Lol, lol, lol. És el Cheto. Ploca! Com ho reparte? A la merda, tu. Vinga, ben jugat, ha estat bé. El tenis, era el tenis. El que se l'ha carregat el mal. Lol. Vale, formem aquí el darrere el turó, som-hi. Hòstia, un tio amb boles? Vinga, infanteria esquerra, arquers de la dreta. Som-hi. Vale, és l'última ronda, anem a patar-la hardcore, d'acord? No he canviat l'equip, soy tonto. Què m'has esperat, tio? Tu, infanteria a l'esquerra... Vale, joder, ara són poquets arquers, eh? No us agraden fer arquers, me cago en Déu. Vinga, va, tio, és la puta formació. Qui t'ha disparat? Tens una fletxa, val? Sí, tio. Bueno, va, forma. Què hi farem? És el cavall negre, tio. Mira l'escut. Cavall negre. Ok, vinga. Problema. Achtum, achtum! Som-hi! Achtum, achtum ara. Què significa achtum aquí? No, això és alemany. Atenció, sí, tio. Ah, sí? Sí. Va, és igual. Té pinta de moro. No, el que és moro és el que diuen sempre. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Snack bar. Algú xarà o algú per l'estil, no sé. Tunak, tunak, tunak. Hola, ja tinc dimac. Vinga, arquers, anem per la dreta. Aquesta és l'última ronda, senyors, eh? Hem d'intentar guanyar-la, que s'han empatat amb les altres dues. Va, anem a fer el lamer aquí, ja que som menys. Hòstia, vigilem arquers. Bueno, arquers, ens fotem darrere la formació, infanteria, continuem. No. I per... No, a infanteria, mantenim la formació, arquers anem a fer el random per aquí. Ah, tu aquí, llista esquerra. Molt bé, vale, anem darrere la nostra infanteria, arquers. I sisplau, alto el foc, no disparem, nosaltres no disparem perquè estan molt lluny, collons. Estan molt lluny. Nah, sabeu el que us dic? Dispareu, que ens sobren les bales, me cago en Déu, va, escopiu. Segur? Sí, sí, fes-me cas. Vinga, va, us dispareu. Bueno, les fletxes, tio. Va, que tenim si... Tu, sóc jo, les fletxes se'n van abans de tocar, tio. Sí, va, vale, pues alto el foc, és totalment inútil, alto el foc. Alto. Per què estan fent el trap, tio, aquesta gent? El 77 està playando. 77 són la... Sí, ei, què coi, Ferrer, tio? Fots? Perdó, hòstia, no fotem puntades. Jo estalviaria fletxes, tio, per aquest carrer. Sí, estalviem fletxes, que no val per res, cony. Va, tio, si aquests avancen, nosaltres no serem menys. Hans, me cago en Déu. Ara, espera. No, calma, no s'ha dit res, hòstia. Era una recomanació, tio, torneu. Allà, m'estava posant a fer així. Se les puede socar, eh? Ficar-se allà dalt és mala idea, eh? L'ànsia... Sí, Hans, fes-me cas, avancem una mica. Ja, ho sé. Nope. Espera't, deixa'm veure on fa les tropes totes. Están dentro del alcance, pero... Estem sols, tío. Alita. Avancem amb els altres sons, que hem aquí com un lamers. Hans, què, tío? Vull dir... Espera. Ui, perdó. Vale, arquers, anem escopint els a la dreta, tío. Una mica més alters, arquers. Espereu dalt, espereu més amunt. És que estan formant per la dreta també i ens venen per la dreta un altre cop. Veus? A la dreta havíem anat, tenim... Tenim, què fem? Disparem els... 4 tios. Dispareu a la dreta. Si us quedeu per sota de 30, estalvieu, eh? Vista a l'esquerra. Vista a l'esquerra. Vinga, endavant. Això no entenc que... Infanteria, esquerra i endavant, va, collons. Ei, l'he dada uno. Vale, arquers, venim cap a l'esquerra, seguim la infanteria. Som-hi, cap a l'esquerra, seguim la infanteria, va. Pel que veig, el que més mola és la infanteria, eh? No pas els arquers. Anem amb la infanteria. Vinga, arquers, amb la infanteria. El bo que té és que amb els 4-2 slots de Geris, tio, és molt més útil que no pas la puta... A la dreta estan venint ja. Ja, per això. Anem per l'esquerra i intentarem multar-los. Què us sembla? Achtum, achtum o no achtum? Qui queda allà, tio? D'arquer, que està al turó. Jo, s'ha carregat la pinça. Vale, tio. El dins l'ha fet un fetge del Raúl. Lol. Què coques, tio?
On esteu? Avançant, tio, avançant. Aviam, aneu avançant, arquers, amb la infanteria. Jo em quedo amb els que es queden al rere. Fem, no vagi amb els Dark Cloud, tio. Alto infanteria, esperem els arquers. Continua, no, continua. Vinga, continua, arquers. Vale, arquers, veniu al turó aquest del darrere. Arquers, aquí, vinga, endavant, infanteria, endavant. Arquers, aquí, veniu. Capitó d'esquerra i endavant. I, amb mi, i disparem a la dreta. En columna. Estan aquí ja, eh? Ajuda'm, ajuda'm, arqueria. Vale, Philums, vale, Philums, arquers, i descarrego, vinga. Que bona, Balarrassa. Hòstia, quin embolic, tu. Què dius? Vale, arquers, anem a donar suport a la nostra... Vigilem on disparem, apropem-nos més per disparar. Va, arquers. Mitja volta i sortim, vinga, mitja volta. Vale, cardeu el camp, infanteria. Sortim, anem sortint amb l'escut. Vinga, arquers, cobrim. Arquers, cobrim la retirada. Vinga, fotem el camp. Fotem el camp. Molt bé, a poc a poc. Per darrere. Per darrere només hi ha un, tio. Oh, la m'han executat. Ha rebentat el cul, tio. Necro, encarregat dels arquers. Vinga, companyia. Retrocedim. Anem retrocedint. Vinga, fora. Bona, Serrallonga. Vinga, retirem. Molt bé, aquí, damunt del turó. Arquers darrere de... Refem. Arquers darrere, no aquí, important. Aquí, damunt del turó, vale? I aquí aguantem-hi, fem pressió. Molt bé. Són molts més, eh? Són molt més, però nosaltres tenim més collons. Jo retiraria, eh? Vinga, ataquem! Va, ataquem, charge. Ja és l'última. YOLO charge! Vinga, la YOLO charge! Som-hi, collons! Perdeu-li, collons! Va, arquers inclosos! Vinga, la YOLO charge! Necro, va, carrega. Total, moriràs aquí a trets. Vinga, carreguem. Molt bona, nanos, bona, Hans, vinga. Va, vigilem els TKs i ajudem els companys, eh? Som un puto... Hòstia, Serrat, sempre team kills, eh? Bueno, va, vinga, no passa res. Vigileu els TKs i carreguem. Ajuda. Vinga, nanos. Vinga, molt bona. Vinga, ajudem els companys. El que està allà sol, tio, retira't. Armando, torna, tio. Que estàs sol, hòstia. Torna, vés-t'hi enrere. Vale. Ajudem... Palem-nos els que estan al davant. Molt bona, Hans, vinga. Som-hi. Vale, el fast, vigila al darrere, el fast. Molt agredit. Vale, ens estan follant. Ets viu? No, Joaca, no. No, tio. No passa res. Vinga, baixem a la vall. Baixem... Buah, és que ja està tot. El puto Dennis, una altra teca. Tio, què passa? Són 58. Anem a per cerquers o...? Sí, anem a per cerquers, cap a dalt, va. Vinga, violeu-los, que no disparin, tio. Bona, vinga, Armando, folla'ls, cap a l'esquerra, tira cap a l'esquerra, persegueix-los, que no disparin. Vinga, nanos. A l'esquerra, eh? Arquers a l'esquerra. Mare de Déu, tio, és que han fotut l'alt F4, els aliats, tio. Fotos coques. Mare meva. Els que quedeu, tio, feu... Els que quedeu, YOLO charge fins a les últimes, nanos. Qui queda viu? Vinga, Mussol, fot-li. No li fot-li, collons. Passa entre mig d'ells, hòstia. Per allà. Ah, mare de Déu, senyor. Bueno, ja està això. Molt ben jugat, nanos. Merci, sí, ja està merci a tots per nosaltres venir. Us molen els natives o què? Sí. Està guapo, eh? Vale, me n'alegro, doncs. Merci per venir a tots. De res, la propera, que serà dijous una nova al Battle, però de Napo. Dios.